devia d'haver nevat i ens en vam anar a collir el grèvol. Els recs vessaven, la mullena ens arribava als genolls, teníem les mans plenes d'esgarrinxades i l'aigua se'ns enfilava per les mànigues. Hi hauria d'haver hagut baies, però les branques que vam dur a casa lluïen com si fossin els vidres trencats d'una ampolla. I ara, aquí em teniu, en una habitació guarnida amb aquelles fulles de cera i les baies vermelles, i gairebé oblido com és estar xop fins als ossos o desitjar la neu. Agafo un llibre com qui dubta i voldria que s'encengués a la meva mà un arbust de lletres negres, un mur d'escuts resplendent, tallant com el grèvol i el glaç.